Amb aquest tall de la cinta inaugural s'ha posat el punt i final a l'ampliació de l'escola Educem. Ha estat un llarg estiu d'obres per connectar aquest edifici amb entrada pel carrer del Sol amb l'edifici del carrer Joan Prim. Ara tots dos connecten, integrant l'educació infantil de P3 fins a P5 amb l'educació de primària i secundària. Feia molts anys que l'Educem tenia aquest objectiu. Perquè això ens facilita molt tota la nostra programació, el nostre projecte i la interacció entre tots els cursos. I amb una mobilitat molt fàcil i molt assequible en els temps d'accessos. L'Educem té 76 anys d'història i milers d'alumnes vallesans formats en el seu projecte educatiu. Des dels seus orígens, l'Educem ha estat molt vinculat a la formació professional, però a partir dels anys 70 també va créixer en l'àmbit de la formació obligatòria. Un projecte pedagògic important per a la ciutat i, per tant, quan un projecte pedagògic creix, millora i, òbviament, unificar l'edifici millora el projecte educatiu de l'UCEM, també milloren en conseqüència el projecte educatiu de la ciutat. A dia d'avui, entre 320 i 350 alumnes hi cursen l'educació obligatòria, a banda dels que fan el batxillerat i cicles formatius en dos altres edificis que l'EduCEM té a Granollers.